Torna una nova edició dels cursos d'adults de la Fundació Sa Nostra. Aquest any, una oferta renovada amb les diferents àrees: cultura, estimulació cognitiva, música. La formació i l'educació són eixos fonamentals per a la transformació social. Hem viscut una societat que ens diu molt lo negatiu, ens diu molt aquelles coses que no som capaços de fer. Una societat sense cultura és com un arbre sense arrels. Les persones els han de dir lo positiu que tenen, les potències que duen de dins, els valors, les capacitats. El programa de cursos per adults està dirigit a totes aquelles persones que volen ampliar el seu horitzó i els seus coneixements. Aquests cursos pretenen fomentar aquestes arrels a través del coneixement, del passat, dels orígens, de la cultura. Està adreçat a persones de qualsevol edat que tenen aquesta ànsia de coneixement, però també de gaudi, perquè en els cursos també venim a passar-ho bé. Amb una novetat: hi pots assistir de manera presencial i també online. Fundació Sa Nostra. Compromís amb les persones.